Cultura i memòria històriques donen la mà en una iniciativa promoguda pel grup 10 de 10 Teatre de Cardedeu. Les escoles unitàries del FOU van ser un projecte d'escoles municipals per a nois i noies de les masies disseminades del voltant de Sant Julià del FOU, que també abastava el terme municipal de Cardedeu i de Sant Antoni de Vilamajor. Es va crear durant la Segona República, però va quedar inacabat durant la Guerra Civil. Amb la voluntat de dignificar i donar valor a la memòria històrica, el divendres 14 d'abril, el grup 10 de 10 Teatre va preparar una acció teatral immersiva amb el nom Un lloc per la memòria, i l'artista Enric Maurí va presentar el documental Traces d'un projecte truncat, les escoles unitàries del FOU. Es van organitzar dues cercaviles fins a les escoles, una amb sortida des de Cardedeu i l'altra des de Sant Antoni de Vilamajor.